feines, com esteu? Jo estic ací de nou per a fer-vos la proposta del repte d'aquesta setmana. I va sobre la llengua, però no aquesta, sinó pel valencià. Anem a fer un joc de paraules, anem a fer un embarbussament. Sabeu vosaltres què és un embarbussament? És molt senzill. És una frase curteta, curteta, que quan la diem molt ràpid, resulta un poc difícil de pronunciar i per això fa un poquet de gràcia. Val? Us poso un exemple per a que ho entengueu millor. Si us dic, Paula, para la taula, para-la bé, que el pare ja ve. És una frase que té paraules difícils i que costa una miqueta de dir. Val? Això és un embarbussament. Bé, aleshores, què anem a fer? Quin és el repte? Doncs mireu, haureu de gravar-vos dient l'embarbussament que vaig explicar-vos a continuació. Però recordeu una coseta. A l'hora de gravar-vos no pot eixir la vostra cara. Haureu de... podeu fer un teatret, podeu fer un dibuix... No sé, vosaltres sou creatius i creatives, a veure què us hi té, d'acord? Bé, doncs anem allà amb l'embarbussament d'avui. És un poc més llarg que el de Paula, Tachan! En Pancho va dir-li al Pinxo, vols que et punxen un punxó? I en Pinxo va dir-li al Panxo, punxa'm, però a la panxa no. Què? Us animeu? Un consellet us done, val? Abans de continuar. Jo vos recomano que el memoriseu primer i abans de gravar-lo, que el practiqueu moltes vegades per a veure si ho podeu fer molt, molt ràpid, perquè quan més ràpid el feu, més divertit és. Però si no us va bé aquest en Pancho i el Pinxo, no passa res. I en sabeu un altre, podeu compartir-lo amb nosaltres. L'important és fer un embarbussament i fer-lo super, super ràpid, d'acord? Au, vinga, doncs espero els vostres vídeos abans del divendres, Recordeu, a aquest número de compte, alceibosco2cicle@gmail.com, val? Vinga, animeu-vos que jo vaig a assajar el meu a veure com m'ix. Vinga, un beset.